Bon dia, vicerrectors, vicerrectores, degans, deganes, professors i professores, personal de l'administració i servei, els i les estudiants, benvinguts a aquesta sala d'actes de la Facultat de Filosofia i Lletres i benvinguts en aquest acte que és un dels actes importants del nostre 50 aniversari. Donarem començament amb aquest acte, com predisposa la norma, amb la següent expressió. Constitueixo aquest claustre avui, dia 6 de novembre de 2018, per tal d'investir doctor honoris causa el senyor Jaume Plensa Sunyer i demano al senyor Rafael Rebollo, secretari general d'aquesta universitat, i a la doctora Jessica Jaques, padrina del doctorand, que el vagin a cercar. Per començar aquest acte tindrem una interpretació a clavicèmbal a càrrec del doctor Francesc Cortés, professor titular del Departament d'Art i de Musicologia de la nostra universitat. Gràcies, doctor Cortés. Obrim la sessió i dono la paraula al secretari general, que llegirà l'acte de nomenament de doctor honoris causa a favor del senyor Jaume Plensa.
Universitat Autònoma de Barcelona. Benvolgut president del Consell Social. Benvolgut degà de la Facultat de Filosofia i Lletres. Vicerectores, vicerectors. Benvolguts professores i professors. Deganes i degans. Directores i directors. Benvolguts membres de la comunitat universitària. És un honor, com a secretari general d'aquesta universitat, llegir l'acte de nomenament com a doctor honoris causa del senyor Jaume Plensa Sunyer. Acord 44-2018, aprovat a la sessió del Consell de Govern de 3 de maig de 2018. Atès que la normativa de la UAB de la Universitat Autònoma de Barcelona per l'otorgament del títol de doctor honoris causa aprovada pel Consell de Govern en data 26 de maig de 2004 estableix en els seus articles 4 i 5 una sèrie de requisits a considerar pel Consell de Govern per poder otorgar aquesta màxima distinció i incorporar el candidat a la nostra comunitat, ateses les circumstàncies excepcionals referents a la commemoració del 50è aniversari de la Universitat Autònoma de Barcelona. La rectora, a proposta de l'equip de govern, presenta al Consell de Govern aquesta proposta de nomenament com a doctor honoris causa. Per tot això, a la vista de les consideracions anteriors, el Consell de Govern de la Universitat Autònoma de Barcelona acorda nomenar el senyor Jaume Plensa Sunyer, doctor honoris causa de la Universitat Autònoma de Barcelona per les seves valuoses contribucions com a escultor de renom internacional qui, a més, ha desenvolupat un concepte escultòric de formes zoomòrfiques, així com pel seu caràcter d'artista polifacètic de materials, sensacions i idees. Enhorabona. Gràcies, doctor Rebollo. I ara passem, dono la paraula a la padrina d'aquest nomenament, la doctora Jèssica Jaques, que ens farà la lauda del doctorand. Rectora magnífica, degà de la Facultat de Lletres que ens aculls, president del Consell Social, deganes i degans, professores i professors, vicerectores, vicerectors, estudiant, senyora Laura Medina, senyor Jaume Plensa, senyores i senyors. Com podeu imaginar, un doctorand honoris causa honora no només el seu nou doctor, sinó el seu padrí, la padrina en aquest cas. Dir-vos que estic molt agraïda per l'honor que m'atorga l'Autònoma en oferir-me l'oportunitat d'acompanyar l'escultor Jaume Plensa en el trànsit de fora cap a dins de la nostra acadèmia. Un doctorat honoris causa honora també la institució que el proposa, la qual, en un efecte de mirall convex, creix en incorporar a la seva llista de doctores i doctors algú amb qui aprendre que habita llocs altres a les ubicacions acadèmiques més usuals. La Universitat Autònoma de Barcelona ha pres la decisió d'iniciar el seu cicle de nomenaments de 5 doctors i doctores honoris causa, designats per a celebrar el seu 50enari, tot proposant un artista, en Jaume Plensa. Diria que no només es tracta de dibuixar la primera línia del pentagrama, sinó de dibuixar-ne la clau de sol, que consisteix en el reconeixement públic que l'art és un àmbit fonamental per a la nostra vida universitària, tant amb referència al seu passat com amb referència al seu futur. L'Autònoma, com sabeu, la majoria que esteu aquí no té Facultat de Belles Arts, però té 2 centres d'art i disseny, Eina i l'Escola Massana, un departament d'art i musicologia, un espai B725, el qual, gràcies a la doctora Tere Camps, porta quasi 50 anys d'accions artístiques i d'exposicions,
Té també titulacions en literatura comparada i té Cultura en Viu, que és el servei de producció, promoció i creació cultural de la nostra universitat, que aviat complirà 25 anys també. Val a dir tanmateix que quan la Universitat Autònoma de Barcelona disposa com a primer doctor honoris causa de la sèrie excepcional del cinquantenari a Jaume Plensa, ho fa no només en atenció a aquests àmbits inicialment més implicats, sinó per tal de proclamar a tota la comunitat universitària, al territori i al panorama acadèmic internacional, allò que Ernst Fischer, el 1959, caracteritza com la necessitat de l'art. I és que el corpus d'obra de Jaume Plensa s'ubica precisament en la comprensió d'un art necessari i alhora sense un fi concret. Un art que apareix com a emancipador i com a constructor de mons en compromís amb l'esfera pública, tal com fa la recerca universitària. Jaume Plensa és un artista nascut a Barcelona i que ha portat el seu art des del Mediterrani arreu, de manera que si un contempla el mapa d'ubicació de les seves obres, queda meravellat per la seva prodigalitat, que s'expandeix des de Friesland fins a Bangkok, des de Montreal fins a Seül, des de Barcelona fins a Tòquio. Val a dir que trobareu aquest mapa en la seva pàgina web, que és una pàgina meravellosa, és la pàgina d'un artista, és d'estètica perfecta i d'eficàcia màxima. Allà hi trobareu totes les obres, projectes, biografia de l'escultor i allò que des de l'acadèmia reconeixem com a mèrits per un doctorat honoris causa, de manera que, si em permeteu, aquesta laudatio anirà una mica més enllà, intentant de passar allò que tots podem fàcilment llegir quan arribem a casa aquest vespre i escrivim jaumeplensa.com. Allà tenim tota la informació. Plensa és escultor, és dibuixant, és pintor, és gravador, és poeta, instal·lador, escenògraf, dissenyador, artista gràfic, professor i és també un excel·lent conversador. És quasi enginyer, quasi arquitecte, quasi coreògraf i quasi músic. Activitat totes que fa confluir una autocomprensió com a escultor, dedicació a la qual atorga el privilegi de concentrar totes les altres. La raó és que Plensa, tot parafrasejant William Blake, un dels poetes que l'han acompanyat des dels inicis del seu procés creatiu, considera que una escultura és un pensament que omple la immensitat en una expansió inesgotable cap als receptors desconeguts. Jo seria més radical i diria que allà on Plensa instal·la una escultura neix un món i un teixit social. Com sabem, el lema del cinquantenari de l'Autònoma, que el tenim aquí per tot arreu, és l'audàcia del coneixement. En sintonia amb l'aniversari de les 5 dècades de la nostra institució, proposarem 5 audàcies que, al nostre entendre, el procés creatiu de Jaume Plensa planteja perquè puguem aprendre amb ell, con ell. Finalitat de la celebració d'aquest acte i de les seves implicacions en el futur de la nostra universitat. He utilitzat la primera persona del plural perquè les 5 audàcies de Jaume Plensa han estat pensades amb els estudiants del projecte d'innovació docent Art en Curs, que estan per aquí. Així que la meva veu és avui en realitat una veu polifònica i profundament agraïda a les seves contribucions. Presentaré les 5 audàcies de Jaume Plensa segons la deconstrucció habitual que Art en Curs fem del terme coneixement en 5 mots: creativitat, recerca, originalitat, revolució i transferència. Hem afegit a cadascun d'aquests termes una audàcia Plensa, tot atorgant-li al cognom de l'escultor el ròdol d'adjectiu. Seran companys de pensament els filòsofs Immanuel Kant i Jacques Rancière i potser poseu a prova si funcionen o no les 5 audàcies en la propera exposició que es farà antològica sobre Jaume Plensa al MACBA i que s'inaugura l'1 de desembre. El primer terme seria creativitat i podríem dir que poques paraules han generat més estudis, afanys, inversions de temps i finançament públic i privat en la contemporaneïtat que creativitat, molt especialment en l'àmbit de les escoles d'economia i similars, així com en la neurociència i en la publicitat. Sembla que un dels més grans reptes actuals consisteix a desxifrar quelcom així com els secrets
d'aquesta facultat humana. Tanmateix, quan pensem en creativitat, pensem majoritàriament en les arts, possiblement perquè la creativitat que s'hi exerceix obre més preguntes que no pas les tanca. Això és degut al fet que l'art genera un tipus específic d'idees, que són les que Kant va designar el 1790 com a idees estètiques, que són aquelles que ens fan pensar molt a partir de quelcom físic sense que cap concepte pugui esgotar-les. I precisament perquè resisteixen a cancel·lar la seva força en un concepte, les idees estètiques tenen la capacitat de vivificar l'ànim a través de l'esperit, o millor, si em deixeu, de l'esprit en la seva expressió francesa, és a dir, en tant que l'enginy, la gràcia i la sensibilitat necessaris per engegar el poder emancipador de qualsevol procés creatiu, sigui bé del productor, bé del receptor. Les escultures de Plensa tenen esprit i n'irradien. En les seves grans dimensions, des del seu material i des del seu pes, generen una tensió entre el pensament, el sentiment, la parla o l'escriptura que resulta emancipadora de definicions estanques i de prejudicis de recepció. Així fan pensar des de la fisicitat més rotunda, de fet estan fetes de marbre, pols de marbre, ferro colat, bronze, acer inoxidable, vidre, fibra de vidre, resines de polièster, fusta. Fan pensar des d'aquesta fisicitat i amb els dits, tant els de l'artista com el del receptor, atès que Plensa insisteix que les seves obres són cossos i han de ser acariciades. I fan sentir en l'esprit mentre vivifiquen l'ànim, que és allò que ens anima, que ens mou, que ens emociona, que en fer-nos recórrer al voltant de cada cos escultòric ens fa sortir de casa amb l'audàcia del pas prest i la motxilla lleugera, ben conscients que aprendre és abans de tot i que res desaprendre. El segon terme seria recerca. La recerca és una de les activitats pròpies de la nostra tasca universitària, en la qual, més que treballar-hi, hi habitem, com habitem en la docència. En les dues darreres dècades s'ha generat a una bona quantitat de centres de prestigi internacional el debat de què sigui la recerca artística, de si l'art aporta coneixement de manera diferent a les altres formes de recerca i de sobre com ho fa. Les obres de Plensa tenen, d'una banda, un altíssim grau de recerca per a les arts, atès que plantegen uns reptes d'enginyeria i d'investigació en materials, la resolució dels quals ha innovat exponencialment el panorama de l'escultura pública contemporània. Tanmateix, encara que ben admirable, aquesta recerca no és la que resulta més apassionant per a l'escultor ni per nosaltres. Quin tipus de coneixement generen les obres de Plensa i com compartir-lo i expandir-lo és quelcom que explicarà millor ell mateix. Prefereixo ara indicar un aspecte molt propi de la manera segons la qual el nostre flamant doctor exerceix la recerca, que té a veure amb la filosofia i amb la poesia. Així, Plensa fa recerca des de la indisciplina, en el sentit que Jacques Rancière, el filòsof nascut a la ciutat també mediterrània d'Alger i sortit de les barricades parisenques al maig del 68, utilitza aquesta paraula. Indisciplina fa referència a l'actitud procedimental de generar discursos a partir de l'encreuament i del xoc, si s'escau, dels discursos tradicionals per fer estrellar el seu anquilosament i donar lloc a noves possibilitats creatives. Això és el que fa Plensa en la seva hibridació inicialment plàcida entre escultura i escriptura, entre escriptura i gravat, entre dibuix i instal·lació, entre formes i sons, entre brunzits i sobretot silencis, entre estatisme i moviment, entre performativitat i forma, entre interior i exterior. L'artista és tensa fins a tal punt que les obres resultants podrien admetre ubicacions en disciplines ben diferents sense que cap d'elles en doni la raó suficient. Es resisteixen a ser disciplinàries, interdisciplinàries o transdisciplinàries per esdevenir indisciplinades, híbrides, sinestèsiques i alquimistes, sent aquest darrer adjectiu el que dona el títol a algunes de les obres de l'escultor. Resulta engrescador fer avinent que una actitud de recerca semblant és la que es proposa al Pla Estratègic 2030 de l'Autònoma, que insisteix a abandonar la semàntica disciplinària per generar dinàmiques des de la hibridació de coneixements postdisciplinars. El tercer terme seria el de revolució.
El terme revolució ens remet a l'obra de Copèrnic sobre les revolucions de les esferes celestes, de 1543, on no es plantejava únicament una revolució astronòmica, sinó també antropològica i epistemològica, en la qual es feia possible que quasi 2 segles i mig després, el 1784, el terme audàcia acompanyés el terme coneixement. Això s'esdevenia en el text de Kant titulat Què és la il·lustració?, on es formulava el sapere aude, que Assumpta Cros tradueix amb molta gràcia com gosa saber, i d'una manera molt precisa, i que era un vers robat a Horaci i que de fet ha sigut el rebesavi del nostre lema del cinquantenari. El text de Kant precedia en 5 anys la Revolució Francesa i fa comprensible la incorporació del terme revolució al camp semàntic de l'audàcia de coneixement, des de l'exigència que una veritable aportació al coneixement, que és el que pretenem en les nostres tasques universitàries, ha de ser revolucionària, és a dir, ha d'alterar el curs del flux d'esdeveniments establerts per tal de millorar el seu compromís amb l'esfera pública. L'obra de Plensa mostra en tot el seu corpus com d'emancipadora i revolucionària pot ser la bellesa, probablement de la manera més franca i desinhibida de tot el panorama de l'art contemporani, atès que per a ell la bellesa és un assumpte programàtic i només es pot esdevenir en uns espais i uns temps desinteressats, és a dir, alliberats de les cuites dels temps i dels espais, dels imperatius de la productivitat i de l'eficàcia. Precisament, Plensa considera que la força de l'art rau en el fet que no serveix per a res en concret i que la seva bellesa, diferent de les altres, pot expandir-se com un perfum, això vol dir sense permís i sense direcció preestablerta. Els temps de la bellesa poden ser, com deia Plató, d'aparició sobtada, però són d'aprehensió lenta, tal com són els temps de l'audàcia del coneixement que volem per a l'Autònoma i que tant ens costa d'aconseguir, immersos en les urgències d'unes dinàmiques digitals imprescindibles però de gestió formativa complexa i encara balbotejants. El quart terme seria l'originalitat. L'economia creativa, disciplina relativament recent, té al seu camp semàntic fundacional el terme innovació. En els discursos sobre les arts preferim parlar d'originalitat. La innovació posaria l'accent sobre l'aportació inèdita que un producte flamant fa respecte a una dimensió socioeconòmica concreta, mentre que l'originalitat el posa sobre l'afany inicial de l'artista de construir un macro-micromón nou. Considerar la construcció de mons i l'originalitat artística porta habitualment a parlar de la noció d'estil. Hi ha un estil Plensa, que travessa tot el corpus de l'artista des dels seus inicis fins a l'actualitat i que permet de reconèixer cada obra seva com un Plensa. Aquest estil no té a veure amb l'originalitat de vegades precipitada i obsessiva d'algunes avantguardes, sinó amb l'originalitat del retorn a l'origen del tipus exercit per Cézanne respecte a Manet, per Picasso respecte a Matisse i per Brancusi respecte a Richard Serra. Es tracta d'una originalitat totèmica i atàvica, ara silenciosa, ara al bell mig de brunzits o de sons. Es tracta d'una originalitat que busca solucions simples a problemes complexos i que procura una transcendència tant cap a les protoformes artístiques, cap endarrere en la història de l'art, com cap als receptors d'un futur que no arribaran a conèixer i que tanmateix coneixeran les nostres obres i se n'apropiaran. L'estil Plensa arrela fortament en un protoidioma creat per l'artista a partir de la hibridació de lletres de diversos alfabets del món, que deixen de ser lletres per esdevenir signes a resemantitzar en paraules noves. Configuren una protoescriptura que vol indagar sobre l'essència d'allò que ens fa humans, més enllà de les diferències de lloc, cultura i temps, de naixement i de vida, ubicats com estem tots entre aigües que flueixen tot ignorant fronteres. Plensa convida a romandre una estona entorn les seves escultures com els ocells que reposen damunt de les astes allotjades a l'aigua propera a una riba, des d'on les aus tracen nous rums o tornen a traçar-ne d'antics. En la creació del seu protoidioma, l'escultor ha estat acompanyat sempre dels seus amics poetes, Dante, Shakespeare, Blake, Baudelaire, Wilde, Canetti, Vicent Andrés Estellés
i José Ángel Valente. De manera que les seves obres, poesia i acció artística, allò que a la Grècia clàssica es designava com a poiesis, tornen a confluir en un tot configurant alhora per mots, gestos i traços. La commemoració del 50enari de l'Autònoma ha exercit l'originalitat del retorn a l'origen als seus propis orígens, a fi de replegar forces per a continuar els 50 propers anys, acarant els reptes que venen en l'empenta i les empremtes del nostre naixement, revivificades per les noves mirades de persones que any rere any tenen 18 anys. L'originalitat del retorn a l'origen és notòria també en la cura que la nostra universitat té respecte a les titulacions de la facultat que ens acull avui, la Facultat de Filosofia i Lletres, que tenen per una de les seves missions més preuades explicar-nos el nostre passat i ressignificar-lo des de la contemporaneïtat. L'últim terme seria el de transferència. Kant considerava les matèries que s'estudien a la facultat que ens acull com a avançada per poder gaudir de les arts en societat. Per al filòsof de la tarda il·lustració, la recepció artística, lluny d'ésser solitària i passiva, exigia la responsabilitat de la continuació del procés creatiu en el compromís amb l'esfera pública. Això és el que, més de 2 segles després, volgué condensar Jacques Rancière en el seu terme mestre, le partage du sensible, que també us proposo en francès. D'acord amb Plensa, el terme abasta de manera adient el compromís amb l'esfera pública de les seves obres, atès que aquestes, amb llur presència, tornen a partir, a repartir i a compartir espais i temps socials en dinàmiques receptives que s'expandeixen des del moment de la seva ubicació cap a apropiacions imprevistes i que sempre sorprenen l'artista que revisita, a vegades d'incògnit, aquestes ubicacions. Les obres són, així, un refugi, o millor, si em permeteu novament, un abri, que en francès significa alhora refugi protector i de confort. Les escultures de Plensa neixen a l'abri de l'equip que treballa amb l'artista en un gran edifici de geografia propera i a l'abri de Laura Medina, regenta d'espais dels agents i dels temps vitals de la producció artística. Un cop sortides del seu lloc de naixement, les obres tenen com a destí esdevenir elles mateixes un nou abri d'apropiacions successives, habitualment remotes i d'abast desconegut. El 1968, any del naixement de l'Autònoma, les paraules llibertat, igualtat, fraternitat ressonaven novament a la Sorbonne mentre vivificaven l'ànim de la comunitat fundadora de la nostra universitat en els temps del tardofranquisme. Avui, les 5 audàcies de Jaume Plensa ens les retornen al pensament i a l'acció, tot sentint amb l'esprit i pensant amb els dits, sent indisciplinades, indisciplinats, portant la revolució de la bellesa arreu i retornant a l'origen en un partage des abris. És per aquestes 5 audàcies que tinc el plaer, l'honor i el privilegi de demanar a la magnífica rectora de la Universitat Autònoma de Barcelona que s'atorgui el grau de doctor honoris causa a l'escultor Jaume Plensa. Moltes gràcies, doctora Jaques. Deixeu-me que digui que després del seu discurs és difícil dir que no a la seva sol·licitud. I per tant he de dir que heu estat designat doctor Plensa, ara ja, heu estat designat doctor honoris causa pel Consell de Govern de la Universitat Autònoma de Barcelona
i com a símbol us lliuraré un diploma i us imposaré la medalla de doctor honoris causa de la Universitat Autònoma de Barcelona. Us admeto i us incorporo al claustre de professor de la Universitat Autònoma de Barcelona. Quan vulguis pots fer l'exposició, sí. L'he agafat a traïció. Dono la paraula al senyor Jaume Plensa, que farà el seu discurs d'incorporació a la comunitat acadèmica. No, espera. Vale. No dic res. Gràcies, rectora Magnífica, i a tots vosaltres. Al doctor Rebollo, gràcies. I sobretot a Jessica Jacks, que quasi m'aixafes el meu discurs. Mentre tu parlaves pensava que jo no vull donar una lliçó magistral. M'han dit que això es diu lliçó magistral. Que jo voldria donar una suggerència magistral, que crec que és més adequat pel meu estat d'ànim. Jofre, si vols passar imatges ja pots. L'any 2000 vaig escriure un text on definia el que amb els anys ha estat el subjecte principal del meu treball, tant a l'estudi com a l'espai públic. És un text curt però que crec que us agradarà. Cada ésser humà és un lloc. Cada dona, home, nen, avi, és un espai habitable en si mateix que es desplaça i desenvolupa. Un lloc en temps, en geografia, en volum i en color. Ciutats senceres edificades amb cossos obrint-se i tancant-se com portes. Llums que parpellegen. Cada vegada que un ésser humà mor, una casa es tanca i es perd un lloc. La meva obra és la seva memòria, la fixació congelada de tants i tants cossos desenvolupant-se i desapareixent en la fugacitat de la llum. La meva obra és el seu volum. Bé, dit això, podria semblar que la creació és un seguit d'estructures meditades que busquen un fi precís. Res més lluny de la veritat. La contradicció, la fricció, els oposats, el dubte permanent, la dualitat, la impossibilitat de donar per acabada una obra no són més que el reflex borrós de la pròpia imatge en el mirall, de tu i la teva obra. He parlat moltes vegades, com sabeu, del cos i de l'ànima, del contenidor i del contingut, del missatge i de l'ampolla. Un dia, passejant per Milwaukee, el temps era tormentós, plovia molt i el vent aixecava onades enormes al llac Michigan. Se'n podia dir un dia de gossos. De sobte, un ocell es va posar dalt d'una de les astes de fusta que clavades al fons del llac emergeixen de l'aigua per marcar el camí de les barques. Tot estava regirat i en moviment. L'aigua, els núvols, els llampecs, el cel, la pluja torrencial, tot es bellugava. Tot menys l'asta de fusta on l'ocell va descansar. Vaig entendre
que aquella imatge extraordinària definia perfectament el que per mi és escultura, un lloc on sempre podem tornar. Un lloc que sempre podem tornar pot ser la mà de la persona que estimes, la casa de la mare que hem deixat des de fa tants anys, el llibre que volem rellegir. Un lloc en el temps i en l'espai propi i personal que ens abraça i protegeix. L'escultura és un lloc on sempre podem tornar. A la casa on vaig néixer vivíem rodejats de llibres. El meu pare era un gran lector i potser per això la poesia m'ha pogut acompanyar sempre. El text era la substància fèrtil sobre la que edificava somnis i imatges. Els poetes, com ha dit la Jèssica, han estat les potes de la taula que ha sostingut el meu desenvolupament com a persona i dels que he après tant. La tràgica pregària de Baudelaire, la impossibilitat de dormir de Shakespeare, l'arquitectura invisible de Dante, l'ús de la imperfecció d'Elias Canetti, l'ànima i l'espai de Valente, l'eterna immensitat de William Blake, l'estimat Vicent Andrés Estellés. Paraules i paraules que, com notes musicals, escriuen la partitura de la nostra veu, la música del cos, la vibració del pensament. Encara recordo el piano vertical del meu pare, on sovint m'amagava de nen quan hi havia tempesta a casa. L'espai que deixava en el seu interior l'arpa era la mesura exacta del meu cos. Moltes vegades el pare tocava el piano sense saber que jo estava arrupit a dins en un estat d'excitació extraordinari. Cobert de pols i amarat de l'olor del feltre i la fusta, l'instrument i jo vibràvem alhora. Una lletra sola no sembla res, però en relació amb altres poden construir paraules. Les paraules amb paraules, text, text amb text, pensaments, pensaments amb pensaments, cultura. La biologia del text, la lletra com a cèl·lula germinant que amb la seva memòria individual pot crear, col·laborant amb altres, organismes més complexes. Alfabets com nacions, text com continents, paraules com ciutats. Quina metàfora tan precisa de l'ésser humà en relació a la comunitat. El retrat d'una cultura a partir del seu alfabet, l'estret lligam entre l'específic i el general, el pas de l'un al tots. D'ençà l'any 2004 en què vaig acabar el projecte de Crown Fountain a Chicago, en el que varen filmar en vídeo 1.000 rostres de gent anònima de la ciutat. He seguit, com sabeu, amb passió treballant el retrat. Utilitzant com a suport els materials clàssics de la tradició, he construït un univers de retrats de dones joves. També he dit moltes vegades que crec que la memòria i el futur són femenins, que els nois som simpàtics però som un accident. Que amb els ulls tancats ens conviden a mirar endins de nosaltres mateixos per redescobrir tota la quantitat enorme d'informació que guardem amagada inconscientment al nostre interior. Retrats que, com els de Chicago, ens representin a tots i a totes descrivint un estat de somni, d'ensonyació, on la realitat interna i externa s'abracen en el cap. El cap, palau de la saviesa i casa del coneixement, és també el lloc potser més salvatge i fora de control del nostre cos, on si malgrat nosaltres dues idees es volen trobar, es trobaran. I ho faran entre les cantonades fosques i humides del cervell, la foscor i la humitat del nostre cervell, on neix el somni i el desig, la foscor i l'humitat de la boca, on neixen les paraules, la foscor i la humitat de l'úter matern, on neixen els infants. Aquesta trilogia de la vida latent i modular del nostre cos, que abraçant esperit i matèria ens fa un sol element. La Jèssica ho ha avançat, però voldria dir que l'art no serveix per res. Però potser per això, per tal vegada per això, és tan important. La seva manca d'utilitat i de funció pràctica el fa imprescindible en la vida de l'ésser humà. Art o
diguem-ne bellesa, crec que parlem del mateix, conceptes difícils d'explicar però que de tots podem reconèixer. La mort, el dolor, la incertesa, el neguit davant allò que ens espanta de la vida sembla tremolar confrontat a la bellesa. Però què és la bellesa? En una entrevista de fa anys, definia la bellesa com el gran vincle que ens uneix a tots i a tot, el gran lloc on la memòria de tota la gent es troba, quelcom que portem clavat al clatell, un esglaïment. He procurat, com sabeu, introduir la bellesa dins del món quotidià de la gent, des dels carrers a les places, des dels teatres als museus. He procurat portar a les comunitats espurnes de llum per il·luminar el seu dia a dia, el nostre dia a dia en comú, i a poc, amb la lentitud d'una vida, he anat escampant la meva obra arreu del món, tot procurant, tal com deia un vell professor, que l'alumne no se n'adoni de que està aprenent, i que quan se n'adoni que ja sigui massa tard perquè ja sabrà. Tot i ser fill de Barcelona, nascut davant del mar, no suro. Aquest fet era una preocupació per la meva mare, que em portava a les piscines municipals a seguir cursets per aprendre a nedar sense, malauradament, cap resultat positiu. Això que per a mi i els meus familiars era un gran defecte, es va esvair de sobte el dia que els amics de Jerusalem em van portar al Mar Mort. Va ser una festa, una celebració. Flotava i nedava com un peix. Inoblidable. Moltes vegades he utilitzat aquesta petita història personal com a metàfora de l'ésser humà, tant fent de professor a l'École Nationale de Beaux-Arts a París o a l'Escola de l'Art Institute a Chicago, com en tantes i tantes conferències arreu, he volgut valorar la importància de que cadascú de nosaltres trobem el nostre mar, el nostre lloc, on els defectes es tornen virtuts, on tot sembla a favor i ens ajuda a créixer, on la dificultat de viure esdevé l'aventura més extraordinària i excitant. L'aigua ha estat sempre present en la meva vida i en la meva obra. El mar, els rius, la pluja, els oceans, les llàgrimes. Sempre he considerat l'aigua com el gran espai públic, tal vegada el més preciós i perfecte de tots els espais. La seva simbologia ens diu que mai podrem contemplar la mateixa aigua dues vegades seguides, que el seu perpeti moviment li treu qualsevol posició geogràfica precisa. L'aigua, sense pertànyer a ningú, fa part de tots nosaltres. Crec impossible separar art i vida, bellesa i natura, llum i foscor, somni i desig, esperit i matèria, ànima i cos. Des de sempre la meva obra ha buscat el silenci com un desig que el nostre cos obstinadament ens nega. Si la vida ens va tatuant permanentment la nostra pell amb missatges escrits amb tinta invisible, també ens va tatuant de silenci invisible. El soroll del món és tan intens que cal fabricar físicament el silenci perquè existeixi, un silenci poderós que ens permeti des de nosaltres escoltar i entendre els altres, que ens permeti rescatar la imatge de tots aquells que han quedat atrapats pel soroll en els plecs de la indiferència. Cada matí, quan obro la porta de l'estudi, un terratrèmol sacseja el meu cor, un terratrèmol que, trencant parets i finestres, ho deixa tot obert. Escampa els anhels i els somnis per tot arreu, aixecant núvols de vent que barregen la meva pols amb la pols dels altres, la meva vida amb la vida dels altres. Paraules, rostres, espais, llums, silencis.
Moltes gràcies, Jaume. Realment crec que després d'aquesta lliçó magistral no tenim cap dubte de que serà un gran doctor en el nostre claustre. Moltes gràcies. A continuació, de nou, el nostre professor doctor Cortés ens farà una altra actuació de clavicet. Moltes gràcies, Francesc. Realment, després de l'excitació que teníem de la intervenció del nostre company Jaume, hem necessitat una música relaxant per tornar els cors a lloc. Bé, és el moment en què em toca dir unes paraules i us haig de dir que avui, després de la intervenció de la padrina i de la intervenció directa del nou doctor, em costa. Em costa perquè realment el significat de tot el que ells ens han dit és un element que sacseja les més profundes sensacions de la nostra universitat, dels nostres professors. I per tant, president del Consell Social, que sé que estàs emocionat, degà de la facultat, deganes i degans, vicerrectors i vicerrectores, personal de l'administració i servei, professors d'aquesta universitat i estudiants
d'aquesta universitat i, sense cap dubte, amics i amigues, i molt particularment a la seva dona, la Laura, i a tots els amics directes del nou doctor que ens acompanya. Voldria començar dient que en Jaume Plensa és el primer doctor honoris causa nomenat per la UAB ja, que forma part dels 5 que aquest curs acadèmic, com ja dic també la Jèssica, 18-19, de forma extraordinària, amb motiu del 50 aniversari de la fundació d'aquesta universitat, nomenarem. Els 5 doctorats honoris causa, proposats i acordats pel Consell de Govern, responen a 5 eixos temàtics que abasten vessants diferents del coneixement acadèmic i del compromís d'aquesta universitat amb la societat. Dins de l'eix dedicat a la llibertat d'expressió, serà cobert amb el nomenament de l'advocada congolesa Kadi Atzuba. No sé si es pronuncia així, perquè això dels noms africans em costa, no en sé, en definitiva. S'ha destacat com a altaveu internacional de la situació político-repressiva a la República Democràtica del Congo. Inclús han atentat 2 vegades amb la seva vida, especialment pel que fa a la violència contra les dones. Dins de l'eix de la solidaritat serà nomenada la investigadora Marie-Paul Kiani, presidenta d'una ONG que s'ocupa de fàrmacs per les malalties oblidades i, a més, subdirectora de Salut Pública de la OMS. Perquè fa a l'eix del compromís amb la llengua catalana i la societat, serà investit, honoris causa, Joaquim Maria Puyal, el primer periodista que va reprendre les retransmissions radiofòniques en català d'un partit de futbol després de la Segona República, esdevenint així un factor important de normalització essencial del català. En l'eix del coneixement s'ha proposat la nord-americana Lisa Randall, que té doble interès. És especialista en física de partícules i cosmologia i és una pensadora marcadament transversal que ha sabut relacionar els coneixements del seu camp amb els de la filosofia, les humanitats i la música, quelcom que estem intentant amb aquesta universitat actualment. Dins de l'eix de la identitat cultural, avui acabem de nomenar a l'escultor Jaume Plensa, tot considerant-lo, com s'ha dit, l'artista català viu amb més renom internacional respecte a obra instal·lada en espai públic. En la seva obra, jo crec que no cal dir moltes coses, però sí que vull dir el que vam dir al Consell de Govern, que inclou també expressions plàstiques i dramàtiques, Plensa subverteix el concepte de la identitat del jo per convertir-lo en nosaltres, en un nosaltres, i transformar així allò establert en allò que encara està per esdevenir col·lectivament. I és en aquest cas i en aquest marc que avui, en primer lloc, vull felicitar i donar l'enhorabona al nostre nou doctor, Jaume Plensa, membre ja del nostre claustre de professorat, i donar-li, en nom de la UAB, la benvinguda a la nostra comunitat. Les meves paraules també són d'agraïment al doctor Plensa per la seva disponibilitat i la seva il·lusió amb les que han tomat formar part del nostre col·lectiu, i us puc assegurar, doctor Plensa, que és també per nosaltres un gran plaer i un gran honor acollir-vos com a membre de ple dret dels doctors de la UAB. Teniu compromisos, perquè teniu que complir amb certes coses. Jo sé que ho fareu. Després de la laudatio feta per la doctora Jaques, poc més puc afegir, però partint de les seves paraules voldria fer algunes reflexions, remarcant el que ha expressat i que comparteixo totalment quan ella ens deia avui: en Plensa és un artista de materials, sensacions i idees, i les seves referències abracen la literatura, la poesia, la música i el pensament. O també ens deia: les seves 5 audàcies que ha compartit amb els estudiants, i que us felicito perquè les heu trobat molt bé, es poden presentar segons la desconstrucció habitual que fem del terme coneixement en els mots.
creativitat, recerca, originalitat, innovació, revolució, transferència. Això, sense cap dubte, em porta a reconèixer que aquestes paraules em transporten a la realitat del que és i significa la UAB, ja que expressen tot el contingut del que avui és el core d'aquesta universitat i de la projecció que ha d'inspirar el nostre futur. I, a més, es troben aixoplugats en aquells conceptes bàsics que defineixen a la universitat i que són la docència, la recerca, la innovació i la transferència. A la UAB participem en la formació dels ciutadans i ciutadanes que crearan, construiran, revolucionaran la cultura, la ciència, les humanitats, les polítiques socials, en definitiva, la societat dels propers anys. I en aquesta tasca diària es troba inclosa la creació i la transferència de coneixement que fan els professionals de la casa, moltes vegades també amb la col·laboració dels estudiants de grau i de postgrau. En l'essència de les universitats està a ser revolucionàries, indisciplinades, rupturistes, propulsores de la creació de coneixement i innovadores. I és en aquesta trajectòria on la UAB es posiciona creant nous estudis transversals, interdisciplinaris, oberts, que apleguen les ciències experimentals i socials, les humanitats, les enginyeries, la salut, etc. I així configurem un marc on els i les estudiants, professors i professores i personal de l'administració i serveis treballem per donar resposta als reptes socials que es fan palesos en aquest món global, on les guerres, la pobresa, la fam, l'envelliment, les tecnologies, l'art, les troballes científiques, i podríem dir-ne moltes més, conviuen, però per desgràcia sovint no conflueixen. És en aquesta visió i missió de la universitat on pot confluir l'art, la filosofia, el pensament crític i també la tecnologia de l'obra d'aquest artista, de l'escultor, que, com ja he dit, avui s'incorpora a la nostra universitat. Les seves escultures tenen ànima, tenen vida i et parlen. Us ho garanteixo, que inspiren proximitat, emocions, sensacions d'obertura i de ruptura, impuls de comunicar-te, i també t'impulsen a dialogar amb elles a través d'elles a dialogar amb el món. I si contactes físicament amb elles, el tacte t'inspira tendresa i passió que et permet aflorar sentiments, reflexions, emancipació, creativitat, imaginació, il·lusions, i tot això que excita molt, et tranquil·litza i al mateix temps et relaxa. Us ho garanteixo perquè així ens ho vaig sentir la setmana passada quan vaig estar al seu estudi. Cal conèixer les seves obres i estic segura que, al igual que m'ha passat a mi, us enamorareu d'elles, i si teniu la sort de que l'autor us expliqui, com ha fet avui, com arriba a plasmar-les, també us enamorareu de l'autor. Perdona, Laura. Amb totes les excepcions que vulgueu a la paraula que acabo d'utilitzar. Avui, amb el reportatge que us ha passat en el temps que ell parlava, segurament ja heu imaginat algunes de les coses que us acabo de dir, però tinc la certesa de que la proximitat a la seva obra i a la seva persona us permetran trobar, en primer lloc, un gran humanista, un artista, proper a tot allò que passa al nostre voltant, i una escultura que expressa allò que humanament ell és, pensa i defensa. Per tant, us invito a que aneu el 30, perquè un ha dit l'1 i l'altre ha dit el 30, jo ja no sé quin dia és dels dos, el 30 de novembre o l'1 de desembre al MACBA. A partir d'aquests dies estarà allà i, per tant, podreu gaudir de la seva obra i estic convençuda que sentireu coses, les vostres, que poden ser similars o diferents a les meves, però que jo avui he volgut expressar perquè em semblava la forma més directa de dir-te benvingut a casa. Amb això dono per acabada aquesta part del meu discurs i realment us invito, com us deia abans, a fer un aplauso, però no a la meva intervenció, sinó de nou al doctor Plensa.
I ara de nou tindrem una altra actuació musical. Allà dalt, perdó. Baixen el cor. No us veig, com són tan negres. És que sempre van vestits tan negres que no els veia allà dalt de tot. Benvingudes i benvinguts. Sí. Presenta. És el cor de la Universitat Autònoma, que està dirigit per Ampoire Ballbé, que és un professor d'aquesta universitat, i la peça musical que ens faran és una peça que ha fet ell mateix amb el text d'en Rafael Simó i escrita amb motiu del 50 aniversari de la UAB. Endavant, com vulgueu.